La guerra de successió fou el conflicte bèl·lic originat per l'extinció de la dinastia dels Àustria a la monarquia hispànica. El 1700, Felip d'Anjou, net del rei de França, és proclamat rei. Però els regnes de la corona d'Aragó, antiborbònics, el rebutgen. Anglaterra i les Províncies Unides tampoc no l'accepten per temor a la formació d'un poderós bloc franco-hispànic i proposen l'arxiduc Carles d'Àustria, que més tard és reconegut per Catalunya, València i Aragó com el rei Carles III. Felip V, qui intenta recuperar Barcelona, és rebutjat i s'interna a França. Carles III, esperonat pels èxits, s'avança cap a Madrid, però els castellans el refusen. Les forces borbòniques reconquereixen València i Aragó. El rei Carles, amb l'ajut de les tropes aliades, recobra altre cop Aragó, però torna a ser rebutjat a Madrid i es reclou a Catalunya. La mort sobtada de Josep I fa que Carles III esdevingui emperador i marxi cap a Viena. Davant l'avanç borbònic, el poble català, sense rei ni el suport dels aliats, es fa fort a Barcelona i a Cardona. L'11 de setembre de 1714, Barcelona cedeix davant el setge de les tropes borbòniques. Rafael Casanova és ferit i el general Villarroel ordena capitular. Les constitucions catalanes són abolides pel decret de Nova Planta.